La fascitis plantar és un síndrome clínic que es caracteritza per un dolor al taló, moltes vegades cap a la part de dintre del taló. Nosaltres tenim aquí un teixit molt fibrós i cada vegada que nosaltres caminem, això fa una molla i fa que a vegades aquesta zona s'inflami. Pot ser degut a moltes causes, a vegades pot afectar un esperó, però moltes vegades la causa és multifactorial. Està molt dret, el sobrepès. Llavors, són patologies que tenen una curació, el que passa és que a vegades poden trigar uns certs mesos a que el dolor vagi cedint. Encara que hi hagi el confinament, nosaltres, a part d'ensenyar-vos uns exercicis que es poden anar bé, també intenteu portar un calçat adient, evitar anar per casa amb un calçat que sigui molt pla, sempre ben calçats. Espero que els exercicis us ajudin. Aquest exercici el podem fer tant amb una pesa com amb el corró de cuina. Llavors el que faríem és apretant suaument sobre la fàscia plantar, rodar endavant i enrere. Amb una pilota típica dels nens, la col·loquem al terra, recolzem els talons i el que fem és com si intentéssim abraçar-la, aguantem 1, 2, 3 i relaxem. Ensenyo dos maneres de fer massatge a la planta del peu. Una és com si obríssim el peu. Podem treballar en diferents zones del peu, o més amunt o més avall, més o menys fins al taló, apretant una mica, I després podríem treballar en direcció contrària. I per últim, l'estirament, que el que agafem és els dits, els pugem cap amunt i baixem el taló. I aquí aguantem uns 10 segons i relaxem. Col·loquem una tovallola sota el peu i treballarem com si fos un compàs. El taló seria el punt fixe. I anirem de la part externa, recolzant sempre el lateral, com si intentéssim escombrar el terra, i arrosseguem fins on pugui el peu i relaxem. Tornem com si escombréssim el terra i relaxem. Amb una pilota d'aquestes tubetes de xinos, la col·loquem entre els talons, l'aguantem i provem fer punta sense que ens escapi. Aguantem 1, 2, 3, 4. Busquem un esglaó a casa o un taburet i el que farem és treball d'estirament i d'excèntric. Pugem punta ràpid i baixem a poc. Aquí en màxim estirament aguantem. 1, 2, 3, 4 i tornem a pujar. Ràpid i la baixada lenta i progressiva. Si no ens fa mal, el podríem fer només amb un peu. Punta i mantenim l'estirament. Ara, després d'estirar el bessó, el que farem és treballar estirar tot l'isquio, perquè és cadena posterior, i el que fem és baixem, punta dels dits mirant cap a nosaltres, aguantem, 1, 2, 3, 4, 5,